Hola, soc Joaquim Brutau, us parlaré del Dàmocles. El Dàmocles, més que una llegenda de la mitologia grega, és romana, més que romana, és del regne de Sicília. Això va passar, és una anècdota, una moralitat, va passar sobre el 300 abans de Crist en el regne de Sicília. Els sicilians eren aliats dels romans, lluitaven conjuntament, i a Sicília reinava el rei Dionisi I. Dionisi I va passar a la història després com el tirà de Siracusa. Era un govern tirànic, realment, així va ser, però va ser que va fer molt per la illa perquè, degut a que tenia que fer mèrits davant del seu gran aliat, que era Roma, va assegurar el transport per dintre de la illa, va eliminar tot el que eren saltejadors de camins i bandolers, i també a petició de Roma va netejar de pirates tot el que era la costa siciliana. Precisament l'episodi aquest que us explicaré del Dàmocles ve d'una de les victòries que van tenir, la més important sobretot sobre la pirateria a Sicília. Amb una errada van acumular tots els barcos dels pirates i una vegada els van rodejar, els van enfonsar tots i van agafar tots els tripulants i els van portar com a esclaus a la illa i els van posar a treballar a la terra. Per celebrar aquesta gran victòria, el rei va organitzar un banquet enorme, amb tot el luxe possible, i quan anaven al banquet, cap al banquet, tots els generals amb el rei, el Dàmocles anava junt amb ells, perquè el Dàmocles era el primer general de l'exèrcit del Dionisi I, tenia la mateixa edat del Dionisi I, o sigui, eren companys i amics, i el Dionisi I els anava dient que ho havien fet molt bé, que havien seguit les ordres estupendament i que havien acabat amb els pirates, i els generals li deien al revés, no, has sigut tu que ho has ordenat molt bé, nosaltres només hem seguit el que tu feies i de més. I el Dàmocles li va dir al Dionisi, bueno, nosaltres hem fet el que tenim que fer, tu també, però la teva posició sempre és més còmoda perquè ets tu el que dius les coses i són els altres els que les tenen que fer. O sigui, la teva posició sempre és la més còmoda. Van arribar en el banquet. El banquet era, era una taula en forma de U. Al mig de la U estava buit, que és on feien espectacles. Hi havia saltimbanquis, hi havia bailarines, hi havia lluitadors, hi havia de tot. A la part externa de la U hi havia els triclinios, no hi havia cadires, eren triclinios on s'estiraven per menjar, i la part central de la U era la presidència. En la presidència, quan van arribar, el rei Dionisi li va dir: avui, perquè com que m'ha dit que el meu puesto és el més còmode, avui li deixaré el meu puesto al Dàmocles perquè vegi lo còmode que és estar en el meu puesto. I sí, el rei se senta a la dreta. Llavors, tota la presidència, a la dreta de la presidència, se sentava tots els generals, tots els almiralls, que eren els que dirigien la guerra, els que van fer la guerra pels pirates. Tot el cantó dret, cap avall, cap a l'altre braç de la U, hi havia tots els militars. En l'altre cantó de la presidència hi havia les famílies nobles, tots els nobles, i en el cantó esquerre cap avall, fins tot a la U,
hi havia la societat civil. La societat civil que estava representada per gremis. Hi havia el gremi dels ferrers, el gremi dels fusters, el gremi dels paletes, o sigui, tots els gremis. O sigui, a la presidència hi havia els que dirigien la guerra, al costat els que la finançaven, el braç de la dreta eren els que la feien i el braç de l'esquerra, que era la societat civil, eren els que la patien. Aquí estaven tots. Estaven tots assentats, la mar de bé, i llavors es toca sentar en el Dàmocles. I llavors es va sentar el Dàmocles, s'estira, i quan està estirant mira amunt i veia que hi havia en el puesto aquell precisament una espasa penjada d'un pèl de cri de cavall, i ja està allà. Clar, el Dàmocles ja al veure-la no es volia seure allà, però el rei el va mirar i el Dàmocles era un home que sabia manar molt, però també sabia obeir. I se'n va dar compte que tenia que estar allà. I sí, va posar allà, però clar, no li va aprofitar tot el dinar en absolut, entre que estava vigilant l'espasa que no d'allò. I, total, ho va passar fatal l'home. Després, quan es va acabar l'àpat, es van aixecar i va anar el Dàmocles en el rei i li va dir, mira, jo he dit que el teu lloc era el més còmode, però ara t'asseguro que estic convençut que no és així i mai més desitjaré el teu lloc, perquè veig que no és tan còmode com des de fora sembla. I això és el que va passar en el famós espasa de Dàmocles. Si us ha agradat, podeu prémer el botó del like, i si us interessen més vídeos sobre mitologia, només teniu que subscriure-us.